Oi? Bon dia, poble. Una petita reflexió que fa dies que m'estic adonant, tots vosaltres també segur, que és més fàcil controlar a un sol Parlament que a 27. M'explico. Hi ha 27 parlaments de 27 estats que conformen el que és l'Europa moderna, entre cometes, i hi ha un Parlament que governa aquests 27 parlaments. Sí, es controla aquest Parlament, que són 705 o alguna cosa així, diputats, és més fàcil de controlar que no pas els altres 27. De fet, algun d'aquests 27 ja s'està rebotant. Per què explico això? Perquè els 700 i pico diputats europeus que hi ha són tots mercenaris. Tots. Fixeu-vos qui és el Borrell. La lagarta de la Lagarde. Per què explico això? Home, perquè els Estats Units saben molt bé què fan. Els Estats Units dominen Europa i els Estats Units ha demostrat que tot el que domina ho deixa al cap d'un temps arrasat. Perquè els Estats Units és una màquina de xuclar. Ho veiem, per exemple, amb el gas, el Nord Stream. Volien vendre el seu gas 3 vegades més car, sí o sí, ja n'estan venent, i Europa patirà aquest hivern, començarà a patir de debò. Ja els hi va bé. Nosaltres també. Què vol dir això? Que la inflació d'Europa és galopant, que ningú en parla. No hi ha cap mitjà europeu que en parli d'aquesta miserable economia que arribem a tenir nosaltres. La inflació és brutal, almenys a casa nostra. Te'n vas al mercat i el que comprareu fot un any i mig amb 50 euros, avui amb 100 no en tens prou. D'això els mitjans no en parlen i com que la gent som uns incults, perquè la nostra intel·lectualitat no arriba a mirar el que són les notícies de debò. Mirem la tele i prou. Tenim la cultura de la incultura. No volem culturitzar-nos. Volem bar, cervesa, toros, porno, amb això en tenim prou. Per què dic això? Perquè tot el que fa als Estats Units és xuclar i deixar arruïnats per sempre o per moltes dècades a qualsevol país. I ara li ha tocat a Europa. Com que Europa, alguns li deien que no a la guerra d'Ucrània, ens ha castigat. Ara per collons hem d'enviar calés a Ucrània. Sí o sí. Alemanya també està enviant diners quan ja està en recessió. I li falten diners pel pressupost d'aquest any, però li ha d'enviar sí o sí. Per què? Perquè qui mana, realment, no és Alemanya. Recordo que Alemanya encara té bases americanes al seu territori. Bé, per què dic això? Perquè els americans no ens deixaran viure amb llibertat fins que no ens separem d'ells. I això la gent no ho veu. Perquè he començat dient que governen Europa a través de la Comunitat Econòmica Europea, perquè hi ha posat a mercenaris. Ell, com la OTAN, etc. Els Estats Units governen tot. Espero i desitjo que aquests els BRICS els hi paren els peus. De fet, Rússia ja ho està fent. Veu malament, aquí no m'hi poso, però Rússia ha dit prou. I ara que algú els hi parés els peus. Bé, els Estats Units aviat entrarà en recessió també, i no els hi serà tan fàcil arreglar-ho com fins ara. Val? Jo espero que l'any que ve els dels BRICS li comencin a fotre canya de debò, perquè us recordo una cosa tonta. Rússia creixerà 3 vegades més del que van dir. 3. Això ningú en parla. Però ojo amb Rússia. Xina està creixent i la Índia està creixent. Ningú parla de la Índia, però la Índia està amb els BRICS. Jo espero que aquest nou món que s'està parint li parin els peus americans i Europa es doni compte i ens puguem separar d'una vegada del Tito Yanqui, del mafiós Yanqui, del genocida Yanqui, que fins ara hem tingut impunitat. Durant aquests 125 últims anys ha fet el que ha volgut. Ha fet genocidis, ha fet guerres falses, amb mentides, s'ha saltat les resolucions de la pròpia ONU, etc. i no li ha passat mai res. La reflexió és aquesta: separem-nos del Tito Yanqui, perquè si no patirem gana. I no té cap escrúpol, aquests. No tenen cap escrúpol, els americans.
Si es tenen que carregar algun primer ministre com el japonès, perdoneu, se'l carreguen. Us recordo que el primer ministre japonès no volia ni rearmar, escolteu bé, Japó, ni desfer-se ni comprar deute americana. Té un accident, un terrorista el mata i resulta que el que arriba, el primer que fa és comprar deute americana. 2. Rearmar a l'exèrcit japonès. 3. Amb deute a compte d'Amèrica, de les grans empreses de l'armament americanes. Per què us dic això? Perquè els americans no tenen cap escrúpol. Si no ens separem dels americans, ho passarem malament, patirem gana i, a més, quedarem arruïnats durant dècades. Va. Visca Catalunya lliure, senyors.